Hola, soc la Julieta Núñez i soc la psicòloga i la sexòloga del Servei Dret a la Sexualitat de la Fundació Astres. Doncs mira, parteix de la base que el dret a la sexualitat és un dret universal per a totes les persones. Llavors, la Fundació Astres ha apostat per poder apropar i poder garantir aquest dret a explorar, expressar i viure una sexualitat i una afectivitat saludable a totes les persones que atenem. Aquest servei té 4 línies d'intervenció. La primera i principal són les pròpies persones ateses de tots els serveis d'Astres. La segona són les seves famílies. La tercera, els professionals que les atenen. I la quarta és la pròpia comunitat. Doncs mira, hi ha diferents accions. Les podríem categoritzar una mica amb accions d'atenció grupal i amb accions d'atenció més individual. A l'atenció grupal trobaríem els tallers o les formacions en educació sexual i afectiva i drets, i també grups de suport, grups d'autogestió, grups d'autoajuda mútua, i en les sessions individuals o en l'atenció individual trobaríem tot el que tindria a veure amb el suport a presa de decisions en l'àmbit de la sexualitat, en atenció més terapèutica, psicoeducativa, més personalitzada. Sí, és una metodologia de treball que es basa en el model dels drets humans, i és que la Fundació creu fermament en què les persones han de poder decidir en relació a la sexualitat i l'afectivitat i en tots els àmbits de la seva vida. Llavors, cada una necessita uns suports personalitzats per prendre determinades decisions informades i les acompanyem en aquest procés. Amb les famílies és molt important treballar, ja que també acompanyen a les persones ateses al llarg de la seva vida, i l'àmbit de la sexoafectivitat és un àmbit que també els hi preocupa i que també necessiten poder expressar dubtes, poder expressar inquietuds, que necessiten també adquirir eines i que se'ls ofereixin els suports necessaris perquè elles mateixes puguin també acompanyar les seves familiars en aquest àmbit. Llavors oferim sessions de formació, oferim grups de suport, oferim atenció més personalitzada, visites de seguiment. I a nivell comunitari, doncs, per una part, intentem fer divulgació o difusió del que fem i de temes que ens sembla important que la societat conegui. I després també molt de treball en xarxa amb altres serveis públics o privats. El que busca el servei és normalitzar la sexualitat lliure de les persones amb discapacitat intel·lectual, trencar amb tabús, trencar amb mites i acompanyar-les i garantir aquest dret universal que tenen igual que totes les persones. Doncs està sent una evolució positiva i que està cada cop creixent, que es manifesta cada cop amb més accions, amb més demandes. No vol dir que abans d'aquest servei no es treballés la sexualitat, perquè la sexualitat és una part innata en qualsevol ésser humà, per tant, ja hi havia, no? I s'havia d'atendre d'una manera o una altra, però és cert que amb el servei s'ha pogut ordenar, s'ha pogut ampliar i s'ha pogut abordar molt més del que fins aleshores es podia.